Martín i Pula Requena, periodistes. Sou autors de l'informe per al nou model de televisió autonòmica encarregat per la Unió de Periodistes. Què es proposava per a no repetir les errades de Canal 9? Home, el que proposàvem bàsicament era una sèrie de mecanismes de supervisió que feren saltar les alarmes quan alguna cosa amenaçara realment tant la viabilitat del projecte com el seu contingut periodístic, viabilitat des d'un punt de vista econòmic. La veritat és que en aquell moment, clar, encara sota l'impacte del cessament de les emissions i del que va suposar el tancament, això era una prioritat. Jo crec que sobretot era situar el poder decisori quan més lluny de les Corts i quan més lluny del govern sobretot, i que la clau era el Consell de la Comunicació, que és al qual nosaltres atorgàvem el poder d'arbitrar des de llicències TDT en l'àmbit privat a també la designació dels càrrecs més fonamentals de la televisió, de la ràdio, de la plataforma. Jo crec que sobretot era això, crear un òrgan del qual, en certa mesura, el Consell Audiovisual actual veu que era el qual nosaltres atorgàvem el poder decisori per nomenar des del Consell Rector a la Direcció General de la Televisió i de la Ràdio i la plataforma i sobretot això, crear un òrgan nou que fos el que tingués la potestat. Un òrgan que naixia inicialment de les Corts parcialment, perquè també designaven, si recordes, càrrecs, empreses de l'audiovisual, ciutadans i també universitats amb facultats de comunicació, però després d'aquesta primera designació de les Corts, sobretot, i d'aquestes entitats, a partir d'aquest moment, ells eren els que tenien el poder i les Corts i el govern valencià els cedien. Jo crec que això és sobretot la clau de trencar amb aquesta dependència de l'administració. Com valoreu els nous mitjans públics en relació a les propostes que presentàveu en l'informe? A veure, està clar que l'actual Apunt Mèdia, és a dir, no existeix com a tal aquest òrgan mare o pare del qual o que servia de regulador o a partir del qual se construïa la resta del projecte, no està. I en aquest aspecte, diguem-ne, l'actual ens té molts aspectes semblants en el sentit de regulació interna semblants a l'anterior. Però és de veres que passat el temps, crec que en aquests moments l'actual Apunt Mèdia no està davant l'influx directe de control polític, encara que el Consell Regulador, el Consell Rector, en el Consell Rector sí que estan representats els grups polítics, però aquesta representació jo crec que fins ara no està impactant en el funcionament intern de l'ENS. Aquesta és la meva impressió. Jo crec que, com tu bé dius, la clau és el Consell Rector en l'actual model, que continua depenent de les Corts i que per tant sí que és una cosa que hereta de models antics, a diferència del que proposava el model de la Unió, que sí que establia una línia separatòria inicial i per tant el Consell Rector que la Unió proposava no depenia de les Corts com sí que depèn l'actual. Jo crec que l'actual model sí que és un avanç, sí que un avanç substancial respecte als models anteriors, però no fa el pas decisori que el model de la Unió crec que sí que plantejava d'independitzar la gestió dels mitjans públics. Sí, al cap i a la fi el que continua passant, diguem-ne, és que al final el debat sobre cap a on han d'anar o com s'han de projectar els mitjans públics valencians de cara al futur
al final el debat sempre està circumscrit a les Corts, diguem-ne, vull dir, no ix del que són els grups parlamentaris. Està clar que els grups parlamentaris representen la sobirania ciutadana, però clar, al mateix temps també sabem que tenen, al cap i a la fi també responen a altres tipus d'interessos o de prioritats, i tota la resta que queda fora d'això no està representada. Aleshores, quan continua passant això, que quan se parla de cap a on han d'anar o quina ha de ser la seva evolució o si se fa una avaluació de com estan funcionant o si responen veritablement als interessos de les valencianes i els valencians, el debat poques vegades és de les Corts, per dir-ho així. Jo, de fet, he analitzat l'actual model entenent que el que ha fet les Corts és compartir el poder decisori. Compartís amb entitats i amb altres organismes els membres del Consell Rector, compartís també la designació de la Direcció General, però no la cedeix i, de fet, s'atorga o conserva el poder final de validar o no la tria o proposta que se faça. Per tant, finalment, les Corts continuem podent dir que s'ha de fer en últim terme. En aquesta línia que esteu comentant, creieu que el model en què es basa Punt està lliure del control governamental o més lliure en tot cas que el model anterior? Clar, és difícil avaluar, diguem-ne, la voluntat, no? És a dir, jo crec que ara mateix el que se pot avaluar és la realitat, perquè al final jo penso que efectivament el que és decisori és el compromís, el compromís dels grups parlamentaris representats en el Consell Rector d'entendre que els mitjans públics són de tots, que se paguen entre tots i que se deben a tots i a totes. Fins ara jo crec que estem en una situació raonable d'independència i que, en fi, crec que la realitat és això i que és fàcilment constatable. Altra cosa són, evidentment, crítiques sobre el contingut, si se considera que està a l'alçada o no, o si hauria de ser més ambiciós o no, o si està enfocat o no, però al nivell de manipulació de la informació i dels continguts o de la utilització del mitjà com a eina al servei del govern X, jo crec que fins ara crec que la situació és notablement diferent a la que vivíem fa alguns anys. Jo crec que són més independents els actuals mitjans, però que no estan blindats. Crec que l'actual legislació, forçant-la molt, permetria que certes majories parlamentàries tornaren a dirigir al seu gust els mitjans públics, forçant molt la normativa i arribant a situacions de molta pressió i molt evidents. Però això sempre no ha sigut un problema per a la classe política. Per tant, són més independents, sí, els mitjans amb la legislació actual, no tant com proposava, val a dir, el model de la Unió. Sí, o sigui, com a existència de mecanismes dissenyats a priori, està clar que la situació actual, evidentment, podria no propiciar, però sí que, com tu dius, podria forçar determinades pràctiques. Al final, el Consell Rector actual naix d'una majoria parlamentària. Sí. I aquesta majoria parlamentària pot canviar i pot designar un Consell Rector equivalent a les seues majories i, per tant, també triant una direcció general propera a la seva forma de veure les coses. La qüestió és que actualment, tal com està dissenyat l'ENS, també hi ha la importància, la societat, a veure com ho diria, el que vull dir és que si hi ha un clima social de tensió, com a societat estarem molt pendents del que estiga passant en aquests mitjans perquè són nostres, els paguem nosaltres i per tant estarem en alerta
per a assenyalar, denunciar i per a crear un clima que faci molt difícil prendre decisions arbitràries o tensionar aquestes situacions per acabar prenent decisions que realment siguin a totes llums inacceptables. És a dir, si hi ha aquest consens, que clar, és molt difícil també de concretar com se cristal·litza aquest consens, però diguem-ne, si hi ha un consens de societat civil de que, atenció, és una cosa de tots i per tant s'ha de respectar i s'ha de mantenir fora, continuaríem en aquest nivell d'acceptable independència. És el que pense, però evidentment al final ha d'haver també aquesta tensió, aquesta preocupació, aquesta conscienciació perquè salten les alarmes socials, per dir-ho així. Un únic afegit, amb legislacions més estrictes o amb models més estrictes com el que plantejava la Unió, la cosa estaria més blindada. No estaria perfectament blindada, a banda perquè la llei se pot canviar fàcilment, fa falta simplement majories, però estaria més blindada. I què ha suposat a Punt per a l'ecosistema mediàtic valencià? Jo crec que a Punt és fonamental en l'àmbit audiovisual, bàsicament, que és on el valencià no està present. Entenem que a Punt fa dues funcions, una, informar, entretindre i cohesionar socialment, en el sentit de la importància de la informació, però sobretot omplir un espai que és el del valencià, que en l'àmbit audiovisual, si no el fa a Punt, no el farà ningú, i no el fa ningú actualment tampoc. En la premsa escrita, ja sigui digital o en paper, el valencià està present poc, però ho està. En l'àmbit de l'audiovisual, si no és a través de Punt, no està. Per tant, a Punt és necessària, faria falta que tingués més dotació pressupostària i així podria omplir aquest buit que a Punt no pot omplir sol, evidentment, ni ara ni amb més pressupost, però que l'únic que aporta coses a aquest àmbit audiovisual en valencià, siga a televisió, ràdio o a la xarxa, que tots sabem de la importància de la xarxa, sobretot en les edats més, en la infantesa i els adolescents, doncs si no ho fa Punt, en aquest moment al País Valencià no ho fa ningú. Ara mateix està clar que els recursos són limitats, són molt escassos i evidentment hi ha molt de camp on a Punt o l'ENS podria fer molt més i podria obrir noves vies de creixement. Parle de la ficció, per exemple. Vull dir, crec que és una llàstima que fins ara no hagi pogut créixer en aquest aspecte, i pot ser una de les assignatures pendents. Altres televisions o altres mitjans autonòmics sí que han pogut desenvolupar projectes amb èxit, que han tingut projecció també en plataformes. Nosaltres en aquest aspecte va tot més lent. Seria probablement la gran espenta que necessitaria l'audiovisual valencià. Però evidentment estem també en un context de restriccions pressupostàries i és complex.